Bona vesprada a tots i benvinguts. Haureu vist per vist a la premsa provincial i nacional que un grau venia a través del contacte en el tema del castor. Està que si hi ha que pagar 1.400 milions d'euros, que el pagarem els consumidors del gas, que si es desmuntarà o no la planta, que si se tornarà a posar en marxa, que el beneficiari d'això serà Florentino i tal, tot això és el que està coent-se últimament en la premsa sobre el tema del castor. Ara després els companys Víctor Tormo, diputat autonòmic, i Ricardo Sixto, diputat al Congrés, ja us explicaran el tema. A nivell de Vinaròs, també si heu llegit la premsa local de Vinaròs, també haureu vist l'engrellat que hi ha entre el PP i el PSOE sobre el tema del castor, que només fan acusar-se uns dels altres per llevar-se la pasta de les mans, però el problema està ahí i ells ni antes ni ara han donat ninguna solució. I això la ciutadania de Vinaròs és sabedora, com també és sabedora que en el seu moment el PSOE allò era el rellançament econòmic, era la solució a l'empleo i al futur, al poble i tal, i alguna més pel mateix estil. El PSOE de Vinaròs, això tots ho sabem, en aquell moment es va contar el cuento de la lechera. El PP també ha sabut que quan estava l'alcalde que avui dia tenim en l'oposició, encapçalava en els pobles del costat, megàfon en mà i pancarta en mà, però diferent del nom al castor. Després venen les eleccions, surt de l'alcalde, canvia el panorama, dona la llicència i fa tot el que fa. I quan el primer que se rumoreja que s'anava a tancar i tal, se va preocupar molt, l'alcalde estava molt preocupat i el regidor d'Hisenda, perquè si tanquen no podien replegar els diners de la llicència, i això era un munt de diners i estaven tots molt preocupats. Però bé, el que sí que està clar és que sabeu que des d'un principi fins ara el castor ha anat tenint nous aconteciments, però també sabem que els dos partits també han anat tenint diferents opinions sobre el tema i la solució i el problema ahí el tenim. Moltes gràcies, ara li passo la paraula al company Ricardo, que us explicarà. Bueno, la veritat és que és un tema que he conegut per tots, ha estat en actualitat i el que cal, des del nostre punt de vista, el que cal posar en relleu sobretot és que ens trobem davant d'un eixample més d'una de les inversions ruïnoses de l'Estat que comencen venent-la com una cosa meravellosa que serà durar ocupació i que durar la riquesa i tal, i que acaba convertint-se, com sempre, en un enorme bufo que ens acaba tocant pagar a la majoria dels ciutadans. Jo vull recordar ara el tema de les autopistes, que també de viatge que hem tingut que s'ha rescatat de les ara mateix, i que se van construir mateix, se van fer primer uns estudis, dient que la necessitat de transport públic dels vehicles era tan important que calia construir unes autopistes i acabar sent unes inversions monumentals. Al final, les perspectives no s'acompleixen, les autopistes no són rendibles, no circulen els vehicles que diuen que havien de circular i acaba passant el que ha passat. Tenen que rescatar les autopistes, molt curiosament fer una quita del 50% del deute que tenien acumulades les autopistes, en la qual cosa es demostra que hi ha diversos procediments de rescate, que hi ha diversos procediments d'indemnització i que sí que és possible fer quites i disminuir la càrrega de deute que al cap i al fi se'ns acaba obligant a pagar als ciutadans. En el tema de castor vas començar en 3-4 mateix, si us han comentat com se va vendre sobre el territori, això anava a dur llocs de treball, anava a ser molt bo, que és una inversió, que anava a dur la riquesa, a nivell de tot l'estat això se va vendre com que era necessari un nou magatzem de gas per a complementar els altres dos que ja estan en funcionament en Espanya, i la forma de funcionament era comprarem el gas més barat, quan és més barat, en les èpoques de l'any que és més barat, l'emmagatzemarem i el traurem quan és més car. I la diferència de preu entre una cosa i l'altra, acabarem pagant la inversió aquesta.
se varen, posar en esta, en lo que al final se ha vuelto una aventura, lo que al final se ha vuelto una aventura, va ser un govern socialista que va tirar el tema en marxa i va fer la concessió i la responsabilitat en aquell moment va ser del govern de Zapatero, però en aquests temes no hi ha una diferència política entre el que opina el Partit Popular i el Partit Socialista. Tots dos executen les mateixes polítiques. En aquell moment el govern de Rodríguez Zapatero va tirar endavant tot el projecte, va fer que se feren els estudis previs, tota l'argumentació, i en aquell moment ja determinades plataformes i organitzacions d'ací del territori, sobretot de la part de l'altra banda del Sénia, van posar l'ull sobre els perills que això podia tenir. Perills d'explosió, perills de derrames, perills de molt de tipus, i entre totes les coses que deien es va parlar en aquell moment dels terratrèmols. Però malgrat tot, se va decidir continuar en la història de Castor. Se'ls va fer una concessió molt ventajosa, que en un principi va començar per un preu, crec que era al voltant dels 800 milions d'euros, i que ha acabat en el cost, a més de la construcció, de tota la negociació econòmica, pràcticament en els 1.700 milions d'euros segons calcula l'empresa. I en aquell moment se va fer una, a més, una concessió un tant estranya que va donar inclús peu a que el govern actual presentar un recurs en un moment determinat al Tribunal Suprem reclamant que si inclús en cas de dolo, que és el que s'ha pogut produir, és a dir, que l'empresa no va fer tots els estudis previs que tenia que fer i o va amagar determinades dades que donaven peu a pensar en la perillositat real dels terratrèmols, i que malgrat això l'Estat hauria d'indemnitzar a l'empresa Escal UGS, que està participada en el 66% que és per a fer-se la constructora de Florentino Pérez. Quan això se va recórrer al final, perquè se trobava davant un dolo, el govern del Partit Popular va dir que s'havia recorregut això per a tractar de minorar l'efecte pervers de la concessió que va fer el govern Zapatero. Malgrat això, la veritat és que el govern del Partit Popular el que ha fet és no seguir els passos que tenia que haver seguit, des del nostre punt de vista, i acabant pagant una indemnització a sols un objectiu, i és garantir-li als inversors europeus que no perdran els seus diners. I que, per tant, la capacitat d'endeutament, el crèdit de l'Estat espanyol dins de la Unió Europea no se veuria afectat. Per què? Perquè en aquesta situació, el normal és que s'haurà esperat als informes que el propi govern... Pregunta al final? Sí. El normal és que s'haurà esperat als informes que el propi govern havia encomanat, a universitats estrangeres i a més dels dos que ja va fer l'Institut Geològic Nacional i l'Institut Geològic i Minero d'Espanya, que van alertar sobre el tema de la falla Amposta, la falla Castor nova que s'ha despertat en tota la injecció de gas. Lo normal dic és que el govern haurà esperat aquests informes, lo normal és que el govern haurà esperat que el procediment instat per la Fiscalia de Castelló haurà eixit endavant. El normal és que el govern haurà esperat que haurà quedat clara el dolo, o sigui, la mala fe de l'empresa, els estudis insuficients de l'empresa a l'hora de començar amb tota la construcció. Però no ha volgut esperar el govern això, i fa unes setmanes se va fer un reial decret llei pel qual, després que en juliol l'empresa demanara lliurar-se de la concessió retornar-li a l'Estat, la resposta del govern no ha sigut esperar, plantejar, allargar el tema, sinó que ha sigut rescatar a l'empresa i carregar el cost de tota la inversió, calculat ara mateix en 1.350 milions d'euros, sobre un nou endeutament de l'Estat en un primer termini i sobre els rebuts dels consumidors de gas, persones de les cases i de les empreses
durant els pròxims 30 anys, a un interès molt rendible del 4,27%, en la qual cosa ha tornat a otorgar una nova capacitat de negoci als inversors europeus, als especuladors, que poden anar a comprar un nou producte espanyol a un interès molt raonable, el 4,27%, a una inversió de 30 anys, i del qual responen els rebuts del gas dels espanyolets durant 30 anys. És a dir, un altre negoci damunt del negoci, una altra estafa damunt de l'estafa que ja s'ha produït en aquesta qüestió. No som només nosaltres, sinó que també les entitats que han estat treballant en aquest tema, les entitats socials que han tingut molt de protagonisme en la lluita contra la Castor, argumentaven i deien que n'hi havia altres possibilitats i vies per actuar. Se podia més ruïnes i menys ruïnes. L'Estat podia haver optat per posar com a deute públic directament la indemnització i passar al pressupost general de l'Estat. No hem volgut fer això, hem volgut aplicar la fórmula del subterfugi d'enviar-lo als ciutadans, en la qual cosa fan que els usuaris al final el rebut del gas siga més car, però té un efecte pervers també sobre les empreses que són més grans consumidores de gas. Dic la província de Castelló, a més, és una gran consumidora de gas, la producció de les empreses de rajoles de la zona de Onda i la Plana Baixa, i això encarirà moltíssim els productes. És una cosa que les empreses hauran de pagar, la qual cosa la competitivitat de la indústria espanyola afronta la indústria d'altres països també es veu afectada per aquesta set insaciable del capital especulatiu internacional. També hi havia una altra solució que era nacionalitzar les instal·lacions. L'Estat podria haver optat per nacionalitzar la instal·lació i en aquest cas fer una altra valoració, la valoració que ja fa l'Estat, de les instal·lacions i de la indemnització que podria haver fet al respecte. Inclús aplicant una quita, com s'ha fet en el cas de les autopistes, com comentava l'altre, que la meitat del deute se fa una quita i de l'altra meitat se li pagaria a l'empresa o s'indemnitzaria. Sobretot n'hi hauria una solució que per a nosaltres seria la millor i és anar al desmantellament de les instal·lacions. Per a nosaltres seria la millor de les solucions, abonar la quantitat que fos necessària i a banda de plantejar en l'empresa per el dret generat de reversió de la despesa que ha fet la inversió que ha fet l'empresa, per a nosaltres també la solució seria optar pel desmantellament de les instal·lacions sense extraure el gas, evidentment, perquè això sí que ho han deixat clar en els seus informes en l'Institut Geològic Miner i l'Institut Geogràfic Nacional, diguem que millor és no tocar el que ja s'ha posat ahir baix de terra i deixar-lo com està, perquè seria la millor manera d'evitar que les falles que s'han manejat en un moment determinat per la injecció de gas no tornen a manejar-se de moment. Ha quedat estabilitzat i tenir millor no tocar-ho, però sí desmantellar tot i llevar-nos de damunt per sempre el perill de que en un moment determinat altre govern se li ocorresca la idea de tornar a continuar en l'explotació de la instal·lació. En qualsevol cas, per a nosaltres, hauria estat el desitjable que, ja dic, en qualsevol cas, el govern s'esperarà els informes que ha demanat de universitats estrangeres, que s'haver esperat a les actuacions judicials de la Fiscalia desenvolupades en Castelló, inclús que haver estat nous pleits contra l'empresa, perquè estem convençuts que l'empresa no ha actuat de bona fe en la construcció de la planta gastronòmica. No estaven tots els estudis necessaris, previs, tota la geologia prèvia que s'havia d'haver estudiat i vist per a ficar-se en una inversió d'aquest tipus, en una actuació d'aquest tipus. Donat, a més, que són conegudes les experiències en altres magatzems subterranis i submarins de terratrèmols que es produeixen després de les explotacions. S'esperava el terratrèmol amb les xicotes i al final l'empresa no va fer tots els estudis previs necessaris i per tant nosaltres pensem que hauria estat necessari per part del govern que haurà continuat pleitejant contra l'empresa per a demostrar el dol. I això, que el govern ha dit en algun moment, és que això no ho podíem fer, en qualsevol cas hem de pagar perquè la sentència del Tribunal Suprem, quan este govern va pleitejar contra una clàusula que va fer el govern anterior, el govern Zapatero,
diría que en caso de cobro incluso hem de pagar a la empresa. Mentira. O sea, digo, la sentencia del Tribunal Suprem, el que digo es que no podían aceptar la alegación del gobierno, no se podía cambiar lo que se había aprobado en el anterior gobierno, pero eso no excluía la capacidad del gobierno de demostrar davant dels tribunals que n'hi havia hagut dolor, que n'hi havia hagut una mala praxis per part de l'empresa a l'hora de construir el magasem i que, per tant, sobre això se podrien valorar les instal·lacions i canviar la quantitat de la indemnització que s'ha hagut de pagar. Torna al principi. Tornem a estar davant d'un altre exemple dels molts que tenim ja en l'economia espanyola d'inversions especulatives, d'inversions que es fan a soles per a garantir la capacitat dels mercats internacionals de comprar uns bons, de comprar uns productes. Així s'ha jugat en la salut de la gent, en la vida de les persones, perquè se sabia que existia aquest perill, se sabia i s'havia denunciat prèviament, i l'Observatori de l'Ebre és testimoni d'haver dit fa molt de temps que hi havia un perill respecte a injectar gas en Castor pel tema de la falla d'Amposta, que a finals de l'Amposta hi ha més falles que la d'Amposta i que ha sigut altres els que s'han posat en marxa, s'ha ajudat en la salut de les persones i això, des del nostre punt de vista, és absolutament important. I el que acaba de agradar-me tot això és que al cap i a la fi de tot, en lloc de pleitejar contra una empresa que ha demostrat que no ha actuat correctament, el govern d'Espanya ha preferit pagar 1.350 milions d'euros, avançar-los, tornar a donar una nova oportunitat de negoci per a que el capital especulador internacional compri i s'acudit d'aquests 1.350 milions d'euros que s'acabaran convertint en 4.731 milions d'euros després de 30 anys de pagar-lo, donar una nova oportunitat de negoci, en lloc de fer que qui ha tingut la culpa de veritat que això hagi sigut malament assumisca les conseqüències. I en tot cas, el que nosaltres diguem és que inverteix quan compra uns bonos, inverteix en una empresa, inverteix a risc i ventura. Quan tu obris una tenda, quan tu obris un negoci, te jugues els teus diners. I el que no pot ser és que determinades empreses, els especuladors internacionals, els grans bancs, mai juguen, mai perden, sempre tenen darrere els estats o a qui siga per a que els garanteixi en última instància els diners que ha ficat. I al final, del cap i a la fi, el que ha passat així, el que torna a passar és que els espanyols de peu, els ciutadans de peu, tornem a acabar pagant una altra vegada les nostres butxaques, les inversions d'una gent que sense cap problema podria haver assumit les pèrdues que produeix això. El que passa és que el govern d'Espanya, en un moment en el qual s'està apostant per incrementar el deute públic d'una manera exponencial, penseu que enguany hem arribat al 100% d'endeutament de l'Estat en el producte interior brut, ho hem baixat una miqueta ara perquè s'acaba d'incloure en el càlcul del PIB el tema de les drogues, la prostitució i tot el món ixe que el càlcul és d'aquella manera, però havien alcançat el 100% d'endeutament del PIB perquè el govern ara mateix està apostant no per entrar en el tema del frau fiscal, no per entrar a pujar els impostos a les fortunes més altes, no per el tema d'evitar l'enorme bolsa de frau fiscal que hi ha en Espanya, l'economia submergida, sinó corregir el dèficit que hi ha entre els ingressos i les despeses de l'Estat com venent deute públic i que els bancs i els especuladors internacionals tornen a comprar el deute públic espanyol. Per a garantir, i segon nom, per a garantir aquesta capacitat d'endeutament de l'Estat espanyol és pel que s'ha fet aquesta operació ara, perquè en el mes de juliol, després d'allargar-li el termini a la empresa concessionària per a que poguera retornar les instal·lacions al govern, l'empresa ho demanarà el mes de juliol i dos mesos després el govern d'Espanya fer un reial decret llei que l'altre dia va acompanyar del Parlament en el nostre vot en contra, en la nostra protesta completa i absoluta, se va aprovar aquesta indemnització que a nosaltres és inassumible i que no soluciona res perquè al cap i a la fi el que fa és que la gent hagi de pagar de les nostres butxaques. Per a nosaltres la solució seria desmantellar les instal·lacions i pleitejar contra l'empresa perquè ho va fer malament i no hem de pagar tots la desfeta que han ocasionat i els danys que encara se poden ocasionar. I passem la paraula a Víctor. I després també et pregunto el nom. Sí, sí.
Hola a tots i a totes. Esquerra Unida vam presentar una proposició no de llei a principi d'any a les Corts demanant el que acaba de dir Ricardo Sisto, demanant que se desmantellara el Castor i que les despeses caigueren en els culpables, que en aquest cas és l'empresa que dirigeix Florentino Pérez ACS. Així, avui, a vinaros, el que avui hem d'estar parlant, ja que tenim els recents pressupostos generals de l'Estat, són de les inversions que l'Estat hauria, el govern espanyol i el Consell haurien d'estar fent, unes inversions que no haurien de ser inversions especulatives com les que estava referint Ricardo, sinó unes inversions reals com necessitats que teniu així al nord del País Valencià, com són les rodalies fins a Vinaròs, o l'alliberament de l'AP-7, que suposaria vertebrar el País Valencià i possibilitar d'alguna forma una millora en les condicions dels ciutadans i ciutadanes d'aquestes comarques. Però, al contrari, el que estem és davant d'una estafa, una estafa en la qual hi ha uns especuladors en una cara visible que és Florentino Pérez i la seva empresa, en la qual fa un negoci redó, però aquest negoci redó a costa de la butxaca dels ciutadans i ciutadanes necessita uns còmplices que en aquest cas, en un primer moment de la pel·lícula d'aquesta estafa és el govern del Partit Socialista Obrer Espanyol i després continua en el govern del Partit Popular. És curiós, per entendre una miqueta què és el que ens ha caigut, quina desgràcia hem tingut els valencians i valencianes i els catalans, els ciutadans de l'altre costat del Sénia, per a què hem fet, perquè és curiós dir que el Castor és un projecte pilot que està dins d'un projecte europeu que es diu Projecte Bon 2020, que està dins d'un pla marc d'inversió d'infraestructures, el CEF, i resulta que aquest pla que va dissenyar d'Europa ve dissenyat en una línia clarament especulativa i que no té res que veure amb els interessos reals dels ciutadans i ciutadanes d'Europa i, per tant, dels valencians i valencianes. És un pla que tracta, i podria entrar-nos la risa si no fora perquè és una qüestió molt seriosa, que tracta de desenvolupar el model verd, un model de desenvolupament més verd, i que tracta de reduir la dependència energètica dels estats europeus. Òbviament, les crítiques que també ha comentat Ricardo Sisto de col·lectius, associacions, ecologistes, en el qual ha demostrat que el Castor ben poc de ser un projecte verd. Este govern, el govern popular, el Partit Popular, i també el govern del Partit Socialista han apostat per una línia en la qual se reforça el que són els lobbies energètics d'hidrocarburs i se deixa al costat energia sostenible que seria haver sigut i són, a banda de més ecològiques, també creadores d'ocupació, que és del que també en teoria se tractava quan venien, com ha dit antes Manolo Cabra, des del municipi, uns i altres venien com que això anava a crear molts llocs de treball. Doncs n'hi ha un altre model, que és el de les energies sostenibles, que se deixa de banda en aquest projecte europeu que és recolzat per els governs successius espanyols i que això és venen a reforçar els interessos dels especuladors. Així, hi ha que dir també que tot
la película esta de terror que está en patín, que al final salta porque se evidencia lo que se estaba denunciando, y es que había un perill para el medio ambiente y un perill para las personas que se iban a correr, pues, más de 550 terratrémolos que van a patir. Así, el que se amaga también esta película es que es una película molt opaca. Així trobem la mateixa, el mateix modus operandi que estan tenint els governs successius del PSOE i del PP, i és el de l'opacitat. I per això no, en una primera instància no apareix informes com el de l'Institut Geològic i Miner, també s'ha comentat adés, que ja venia a dir que el Castor era un perill, que ahir hi havia unes falles i que anava a ser un perill per al medi ambient i per a les persones. Que inclús que podia, ja ho diria l'informe, que podia causar terratrèmols i que era un perill la seva ubicació. Ara ens trobem que salta que el govern, ara el PP s'ha quedat un poc sense discurs, perquè jo a les Corts el que sempre estic veient en tot aquest procés, cada vegada que traguem el tema del Castor, és que el PP diu que és una qüestió d'herència del PSOE, que no va en ells. Òbviament sí que, com hem dit, sí que són responsables, corresponsables, però és que a més hem vist que han sigut actors principals per a facilitar que l'empresa de Florentino Pérez cobrés la indemnització milionària, una indemnització milionària que anem a pagar tots els ciutadans i ciutadanes injustament. Avui mateix Esquerra Unida hem presentat davant de Fiscalia un escrit en el qual posem en coneixement este ajornament que ha citat a la llum en mitjans de comunicació, este ajornament que va fer el govern de Rajoy, que ha permès que tinguera temps de renunciar la empresa ACS, de renunciar a un projecte que ja se veia que no tenia capacitat d'anar endavant. I clar, en aquest ajornament de la renúncia li possibilita que Florentino Pérez, a banda de lo que s'ha empotxacat, ara se torna a empotxacar ell i els especuladors bancaris una altra mortera de diners. Això ho hem posat en mans de la Fiscalia, perquè entenem que la Fiscalia no pot esperar més per actuar, així n'hi ha un dol evident al nostre entendre, i n'hi ha ja una actitud delictiva. Estem massa habituats a les portes giratòries, als interessos comuns entre especuladors, grans empresaris i el govern, i això és una qüestió que la ciutadania ha de saber. Hem d'empoderar-nos i intentar canviar aquestes polítiques, que aquestes polítiques sols es canviaran, òbviament, en un canvi de govern. També ens hem adreçat a la síndica valenciana, perquè el síndic de Catalunya sí que ha actuat i ha posat coneixement de la defensora del poble europea el fet, el que estem comentant, la qüestió de que n'hi hagin decisions governamentals per part de l'Estat espanyol en el qual s'han tingut per davant els interessos d'uns especuladors, d'una empresa, els interessos de Florentino Pérez davant dels interessos generals. Per tant, també hem demanat avui mateix a la síndica que diga a veure si va seguir la mateixa línia que el síndic de Catalunya, perquè entenem que igual que són afectats i afectades els d'Amunt del Senyà,
també som afectats les valencians i valencianes. I per tant, cal que s'obligui aquesta línia de defensa dels interessos dels valencians i valencianes i que d'alguna forma, al final, no tinguem que pagar la factura d'un desficaci que sobre és, com ja s'ha plasmat, i ho han vingut dient moltes associacions ciutadanes des de fa molt de temps. És un desficaci que sols té com a objectiu enriquir a unes persones concretes i està fora de tot interès general. Per tant, anem a estar molt vigilants, tant des del grup parlamentari d'Izquierda Unida i Izquierda Plural a les Corts Generals, com des del grup parlamentari d'Esquerra Unida, per a que no sigui possible este latrocini, este robament de diners públics i que s'aclarisquen les responsabilitats en un principi polítiques i, òbviament, si la Fiscalia actua d'opinió d'indici de delicte, perquè també en els tribunals s'aclarisquen les responsabilitats penals. Moltes gràcies. Alguna pregunta? Yo después de lo que hace... Un momento, Carlos, por favor. ¿Eh? Un momentito. Yo no es pregunta, es que pregunta, sí, pero que això no es pot tolerar. I no és només que parlem així o comprenem així, han de fer algo, els ajuntaments per lo menos havien de fer unes mocions, perquè això és molt grave. Han parlat de les empreses. Aquestes empreses és el govern de turno. Aquestes manen al govern. Els banqueros, les elèctriques, tot això. I quan hi ha una mica de desenvolupament normal del sector que siga, com és el renovables, com és el camp, això queda eliminat. Ha de ser per les empreses grans. I és una criminalitat política el que existeix. I això no es pot quedar així. Se tenen que demanar responsabilitats. Este govern dona la culpa a l'altre, a l'altre, i quasi arribarem a la dictadura. Perquè qui ho ha fet més malament? No es pot tolerar ja, no ho sé, ho tindrem que anar en un garrot cada un, perquè això no ho podem aguantar ja. Si això saben tots que van haver temblors, que esperen? Que se desmunta d'una, clar que s'ha de desmuntar. Però és que els ajuntaments d'ací de la comarca és el que han de fer més fort. I manifestamos, siguen del color que siguen, però que se retraten. Perquè no és prou de dir, bueno, és que mos devem al partit. No, no, mos devem al poble. I el poble no pot tolerar-ho. I això, no ho sé, jo per part d'Esquerra Unida, jo crec que havien de presentar als ajuntaments una moció que no val per res, però... I apretar-los de dir, ei, que això està ahí. El govern ha fallat molt d'indemnitzar-los, i hauríem pogut pleitejar, com heu dit, i no s'ha fet. Per què? Perquè manen estos grans empresaris, 25 o 30. Estos són els que han governat estat, igual el PP que el PSOE, no mos enganyessin. Banqueros i tots. I ara mos encontrem en què cada poble, la corrupció mos inicia. Podrem continuar aixina? No. Per almenys s'ha de denunciar i s'ha de limpiar. Si no és qui es farà càrrec d'un ajuntament, ni ells mateixos podran continuar en el que passa en València, en Madrid, en Catalunya. Això no es pot aguantar. No es pot aguantar. Jo el que voldria és que d'Esquerra Unida sortirà de dir cada poble que presenta la seva moció. Tindria molta d'això, però... Disponem que hi ha una resposta d'un o d'un. A veure, jo el que he de dir, òbviament, el Partit Popular local i autonòmic s'ha retratat a Madrid, o sigui, ha xocat el cap i ho està fent en els pressupostos, o sigui, el País Valencià està sent mal en aquest cas, i s'està veient també la major del Partit Popular autonòmic, no té força ni siquiera per a reivindicar davant dels seus, i per tant, tu estàs dient de fer mocions en l'Ajuntament, realment hi haurà que les eleccions, explicar-los a la ciutadania el que han estat dient les mentides, perquè d'alguna forma s'han basat
d'alguna forma la seva majoria sobre mentides i jo crec que afortunadament els ciutadans i ciutadanes cada vegada estan tenint més clar i estan veient que no val això de que diguin una cosa en el poble però després en el vivo tenen una altra. No sé si el Ricardo... Sí, no, jo estic convençut que la mobilització ciutadana és fonamental i l'actuació davant dels ajuntaments també, és a dir, que els ajuntaments defensen els interessos dels veïns, que se presenten mocions, això és fonamental i que la gent protesta i que al carrer i de fet això és el que acaba manejant les coses i acaba fent que els governs canviïn el seu posicionament. Però sí que ha pesat també prou a l'hora de prendre aquesta decisió ha sigut la possibilitat que hi hagi un canvi electoral en les pròximes eleccions generals. És a dir, Florentino Pérez, el Partit Popular i el Partit Socialista són perfectament conscients de que governem un o governem l'altre faran una solució operant arreglant el pastisset al cap i a la fi, no? Perquè han de garantir les inversions, les especulacions i tot això. Però tots també són conscients de que les pròximes eleccions generals, que seran d'ací a un any pràcticament, doncs poden produir un Parlament, un Congrés dels Diputats, on la correlació de forces siga absolutament diferent. I per tant, una llei, un real decret llei que ara ha convalidat amb la seva majoria absoluta el Partit Popular sense problemes, doncs probablement d'ací a un any, d'ací a uns mesos, no siga possible. Probablement no siga possible perquè no n'hi hagi una majoria parlamentària per a que refrendi això, a menys que el Partit Popular i el Partit Socialista doncs ja se facin la foto conjunta, la mateixa foto que va fer per a reformar la Constitució, l'article 135, doncs que se facin aquesta foto per a salvar-li el negoci a Florentino. Doncs en aquesta situació doncs, ha arribat també este govern a la conclusió de que era el millor moment de treure-ho ara per a no deixar que el poble, que pot canviar les majories parlamentàries, que pot, mitjançant unes eleccions, fer que les coses canvien en aquest país, doncs, paralitzada i deixada sense la seva inversió al senyor Florentino. Per això dic que la mobilització, la pressió ciutadana i sobretot la consciència ciutadana a l'hora de depositar el vot en les urnes el dia de les eleccions és fonamental per a que no es passin aquestes coses. Pensem que cada persona que consumeix gas ha de pagar 630 euros en els pròxims anys per a esta desfeta, 630 euros de la seva bolsa. I no parlem del dèficit tarifari elèctric, que són milers de milions que s'han convertit en deute públic, i no parlem de les autopistes i no parlem de les inversions ruïnoses. Són tot un fum de coses que s'estan dipositant sobre les butxaques de la gent. Mentre es retalla contínuament en sanitat, es retalla contínuament en ensenyament, es retalla contínuament en la dependència i es deixa la gent en la més absoluta de les inaccions i de les possibilitats d'afrontar la seva vida quotidiana. Carlos. Carlos, ¿qué tenia? Bueno, yo soy una persona vieja, pero no tonta, no soy inteligente. Pero la vida de 66 años me ha enseñado muchas cosas. Nací con el franquismo y fui machacado nada más nacer la familia mía. No firmé la Constitución. No le creía a Felipe González ni a compañía porque fueron unos sinvergüenzas. La prueba de ello es que solo hay que leerla, la Constitución. No firmé la OTAN ni la entrada de la Comunidad Económica Europea. Pero firmaron los partidos políticos, desgraciadamente, en mi nombre. Hay una cosa muy curiosa, la Comunidad Económica Europea nos ha destruido, simplemente porque a condición de entrar perdimos los altos hornos de Sagunto y de Bilbao, perdimos la leche de Galicia, perdimos la agricultura de Valencia y de Murcia, perdimos la textil de Cataluña, lo cedimos a cuenta de tener un puñetero país de servicio. Y esos fueron nuestros partidos políticos. ¿Eh? Y a mí, la gente sí que os oye, sobre todo a las izquierdas, ¿eh? Y digo izquierdas porque hay muy poquitas, porque la derecha ya sabemos quiénes son, el PP, el PSOE, UPyD, Ciudadanos y la madre de los perros. Bueno, estamos gobernados desde el franquismo por una extrema derecha de cojones, ¿eh? Que sumándose siempre con la palabra democracia y siempre con la palabra constitución que le han hecho a la medida del libro de Petete, ¿eh? Y que no la quieren reformar cuando hay tres generaciones que no la firmaron, ¿eh? Mientras no consigáis eso, mientras vosotros no consigáis en el Congreso que el pueblo, y para eso tendréis que salir a la calle, porque hay mucha gente que salimos a la calle con vosotros, que no somos suficientes, no somos. Y lo lamento, que en Valencia no creo que gane la izquierda. El pueblo valenciano le falta mucho para salir a la calle. Coño,
solo el ejemplo de hoy que es. ¿Sabéis cuántas papeletas hemos tirado? Más de 1000 y pico en este pueblo, para que pudieran acudir a esta reunión que supuestamente afecta a este pueblo y a los pueblos de alrededor. Tenemos ahí un cambio, una mierda, que igual dentro de 3, 4, 10 años les permiten mejorar, y aquí puede ocurrir una catástrofe. El pueblo sigue que sale un día de alrededor, pero no sigue haciendo una lucha. Y eso, la obligación es vuestra, de los sindicatos. Yo soy anarquista, soy de la gente, es nuestra. Tenemos que sacar a la gente a la calle. Pero luego hay otra cosa. Tenéis una opción, es que la unidad. No, ¿por qué? No lo sé. ¿Por qué no acudís a Estrasburgo? Porque un contrato, aunque lo haga el gobierno, si ese contrato resulta que luego las condiciones son negativas y que perjudican al medio ambiente y al pueblo, ¿por qué no puede ser rechazado por Bruselas ese contrato? ¿Por qué no puede ser anulado? Porque los estudiosos, los técnicos ya han dicho que eso no puede ir adelante. ¿Por qué se permite que encima le demos una indemnización a unos sinvergüenzas? ¿Por qué? Pues contra eso tenéis que luchar, de acuerdo de que hay un contrato firmado por el gobierno. Pues bueno, vosotros estáis en la oposición, que poca cosa se puede hacer, porque está claro que cuando presentáis una propuesta, por mayoría absoluta, a tomar por culo. Eso es la bonita democracia que tenemos en este país. Pero tenéis a Estrasburgo. ¿Por qué no habéis acudido, os pregunto, habéis acudido a él? Simplemente una pregunta, y no quiero hablar mal porque me cabré. Y estáis haciendo una gran labor, ¿eh? Simplemente lo que digo es de que, por si hay un recurso, de ellos tienen el público. Alejandro. Sí, yo me quería preguntar la opinión de ustedes, en primera ocasión, a la vista de que este proyecto nace con esa indemnización multimillonaria, en caso de defecto o de inviabilidad, ¿ustedes creen que este proyecto en algún momento fue viable? ¿Tuvo alguna esperanza de dar la luz? Perdóname, otra antes. Se mencionaron unas zonas de gran consumo de gas en Castellón, en el sur de Castellón, de zonas de grandes consumos industriales de butano. ¿Podría decirme de qué sector son? ¿Son de cerámica y eso? Cerámica. Gracias. Pedro, si me quería preguntar, con esto del desmantelamiento, que quería preguntar, si no hay desmantelamiento, ¿hay algo que impida en un futuro que se vuelva a sacar a explotación y que la explotación recaiga, por ejemplo, otra vez en alguna empresa participada por Florentino? O sea, que les salga gratis la construcción y encima luego le vuelva encima la explotación. Es lo que también me gustaría saber. Bueno, en referencia a que lógicamente habrá Izquierda Unida y diferentes partidos que estén en la oposición y no se puede hacer mucho. Pero como tengo claro que las próximas elecciones vamos a echar a estos corruptos, yo quiero saber qué se va a hacer después y si esto se puede arreglar. Desde el municipio y desde el Estado, esto se puede echar atrás de alguna manera, tiene que existir alguna manera legal o cambiar la ley para arreglar este despilfarro. Y quería saber si eso es posible, Ricardo. ¿Una otra pregunta? Contesté las tres preguntas finales, pero son más fáciles de responder. Este proyecto, aquest projecte va ser viable alguna vegada? Això, vaig al nostre punt de vista, no. Perquè nosaltres pensem, i per tota la gent que va protestar des del principi, que no n'hi havia cap garantia del caràcter innocu, que no n'hi hagués perill, i sobretot perquè nosaltres pensem que l'aposta de futur ha de ser per les energies alternatives i no hem de continuar apostant per les energies fòssils, les energies que s'han d'esgotar en un moment determinat. És preferible convertir Espanya en un país que no tenim petroli, no tenim gas, hem d'importar tot el gas, no tenim petroli, en un país que no sigui tan dependent d'això en lloc de continuar forçant la dependència respecte a això. La viabilitat o no viabilitat d'aquestes coses sempre es fan sobre uns estudis previs que fan els tècnics i que l'experiència és que són molt sofrits. Són molt sofrits. Tu pots posar ahí que després per aquesta carretera circularà amb 50.000 euros. No n'hi ha cap responsabilitat de cap tècnic de que quan les seues previsions s'incompleixen tinga cap conseqüència ni sobre la seva credibilitat
ni sobre el seu sou ni sobre la seva capacitat per a tornar a fer un altre estudi igual de bueno, jo faig una previsió i la previsió després no compleix, però bueno, quan la previsió se juga sobre la salut de les persones, la vida de les persones i sobre els diners d'un estat i els diners de tots, pues hauria de mesurar-se molt més. Si no se desmantella, se pot tornar a explotar? Sí. Si no se desmantella, la explotació ha passat del govern, o sigui, de Escalfes, que és l'empresa que l'ha construït, ha passat al govern, ha passat a Enagas, val? I la tenen ahí paralitzada perquè el govern ha dit que se paralitzava com ho tenia davant dels terratrèmols. Però en un altre moment, este govern o un altre govern pot dir, bueno, pues tornem a veure si podem explotar això, anem a posar el gas, poquet a poquet, així, d'aquesta manera, és a dir, si no es desmantella, es pot tornar a utilitzar en un determinat moment en el consegüent temps. Què fem després? Després de canviar la majoria parlamentària? Pues revisar el endeutament de l'Estat. Revisar el endeutament de l'Estat en este tema, revisar el endeutament de l'Estat en el tema del dèficit tarifari, revisar el endeutament de l'Estat a nivell general, perquè malgrat que cada vegada que nosaltres diem que volem una auditoria de del deute, que volem que se renegoci el deute, que és el que se fa moltes vegades, de seguida els del PP venen i els dius, és que vosaltres no podeu pagar el deute, si no paguem el deute no mos tornaran a prestar a l'Estat. Això és relatiu, és a dir, si tu fas una negativa total a pagar el deute en un determinat moment, doncs probablement, bueno, probablement no tindràs accés als mercats internacionals de deute i demés, però tu tens altres vies per a poder gestionar això. Ara, el que nosaltres pensem que és absolutament insostenible és el nivell d'endeutament de l'Estat per al benestar de les persones. És a dir, el nivell que s'està endeutant d'Espanya i el nivell de deute que hem de pagar l'Estat espanyol per com ens ha posat ahir el Partit Socialista i el Partit Popular, això és inassumible. Perquè això ens fa condemnar la sanitat, l'ensenyament, els salaris de la gent, condemnar-ho tot a pagar el deute. I no podem sacrificar les vides de la gent de a peu per pagar el deute. Per tant, el deute s'ha de convertir en algo secundari. Per això cal modificar l'article 77 de la Constitució. Cal reconduir el deute a que no siga lo prioritari en la despesa pública. I per tant, per ahir, això és la via d'actuació, a banda de la via dels tribunals i demés. I comença a contestar-te a tu pel final del que deies. Per què no hem anat a Estrasburgo i tal? Perquè els procediments judicials llevan una gravació. O sea, se empieza por los tribunales locales, después puede recurrir a las audiencias provinciales, después al Tribunal Superior de Justicia de una comunidad autónoma, si es un tema que se agota en la comunidad autónoma, y si no al Tribunal Supremo, y después del Supremo te queda el Constitucional, y después del Constitucional te queda Estrasburgo. Es decir, hay una gradación de a dónde se puede. La pregunta, ¿y si considera 10 millones de firmas? ¿Se podría ir directamente? Los tribunales no actúan por firma, los tribunales actúan... No, de cada otro lado. Lo que quiero decir, que ahora el procedimiento está en la Fiscalía de Castellón. Está aquí en Castellón. Y nosotros hemos ido, Víctor ha ido esta mañana y ha presentado un nuevo escrito allí a la Fiscalía de Castellón para poner en conocimiento de la Fiscalía que el Partido Popular alargó un plazo de prescripción de la capacidad de la empresa de revertir la instalación sin que yo, o sea, que haya favorecido a la empresa para poder liar el pufo que han liado ahora. Y eso está ahora aquí. Continuará más adelante y se irá a otros tribunales. Perdona, no me dejas saber. Va a haber elecciones dentro de poco. ¿Tenéis pensado modificar eso, las leyes, para que sí que se pueda recurrir directamente? Adelantaría. Las elecciones son un año. Si ganara la izquierda, ¿tendría pensado la Unión de Izquierdas en revocar esa petición? ¿O vamos a montar 20 años aquí el casamiento de las leyes? Las leyes más complicadas de mover y de tocar son precisamente las... Pero si cambias la Constitución, sí. Sí, pero... ¿En el momento que la cambies? Sí, la Constitución se puede cambiar incluso con más facilidad que otras leyes que tienen que ver con los procedimientos judiciales, código penal, código civil... Fíjate que la Constitución es del 78 y el código civil es del siglo XIX. Hay leyes... Ya no hay nadie. Hay leyes que son más complicadas de modificar que otras, y no por decir vayamos a Estrasburgo vamos a obtener un resultado diferente que de otra forma. Es decir, uno pleitea cuando no tiene la posibilidad de hacerlo de facto. Si tuviésemos el gobierno, probablemente no necesitaríamos meternos en pleitos, porque las negociaciones serían por otro lado y con la empresa se hubiese negociado de otra forma y con los compradores de la deuda negociaríamos de otra forma. Y simplemente hacer un comentario respecto a lo que has dicho de la Constitución, de Europa y de tal. De acuerdo en muchas de las cosas que has dicho, pero la Constitución del 78 tenía cosas tan interesantes como decir que toda la riqueza del país está subordinada al interés general,
daba a los ciudadanos el derecho al trabajo, daba a los ciudadanos el derecho a la vivienda, daba el derecho, daba a los ciudadanos el derecho a la seguridad social, daba a los ciudadanos el derecho a una serie de cosas que con los años se han ido perdiendo y se han ido devaluando. Y ahora nos enfrentamos a un proceso en el cual la Constitución ha sido reformada, no solamente el artículo 152, sino que está siendo reformada día a día, día en cumplimiento de los derechos que están ahí consagrados. Ahora se acaba de meter en el Congreso la Ley de Seguridad Ciudadana para tocarnos también derechos y libertades fundamentales como son las de manifestación, reunión y de circulación, y todo eso se está haciendo por la vía de los hechos y muchas veces con el concurso del Partido Popular y del Partido Socialista, bajo el paraguas de una Unión Europea que ha defraudado las expectativas que el pueblo español había puesto en la Unión Europea, porque es un pueblo decididamente europeísta, volcado en la construcción de una Europa que acaba con más guerras, etcétera, etcétera, etcétera. Pero Europa nos la han convertido al final, sobre todo vía Maastricht, tratado al cual nosotros nos opusimos desde el principio, en una Unión Europea centrada en el mantenimiento de una moneda única, el euro sobre la base de un Banco Central Europeo independiente de los gobiernos, que no puede venderle deuda pública a los estados, que solo se la puede vender a los bancos por intermediarios, en un sistema que nosotros no compartimos para nada y que ha subordinado el interés general y la riqueza y la consecución de la felicidad y de la riqueza al interés de los especuladores y de la gran banca europea. Entonces, nosotros nos enfrentamos a todo eso, nosotros estamos enfrente de todo eso y hemos estado siempre enfrente de todo eso. El gran problema es que una parte de la izquierda europea, la socialdemocracia europea, durante muchos años no ha apostado por eso. Se ha creído que el capitalismo se podía gestionar de una forma más benévola, de una forma más transigente, que los trabajadores podíamos al final acabar conformándonos o viviendo más o menos dignamente con las migajas que caían de la mesa de los ricos, y al final los poderes fácticos que controlan los gobiernos por detrás se han transformado en los verdaderos poderes decisorios sobre las leyes y sobre las constituciones, y los han dejado a los ciudadanos con una fuerza enorme. Por eso nosotros estamos reivindicando que se tiene que reformar la Constitución, que se tiene que devolver el poder al pueblo y que se tienen que cambiar los gobiernos para que se evite que precisamente el fenómeno que ha habido durante muchos años, que el Partido Popular y el Partido Socialista han hecho las mismas políticas, siga adelante. Alicia, sí, en tot este procés que heu assenyalat de tribunals, d'anar al síndic, després ara està a Castelló, després passarà a un altre àmbit, després fins que arribi a Europa, quin termini d'anys pot passar? I si en este termini d'anys, fins que arribi a Europa, si és que ja ho solucionen o volen o el que siga, o atenen les demandes d'aquí, si ja se començaria a incorporar el rebut de cada persona la quantitat estipulada? No, no, la quantitat sí que s'hi començarà a incorporar immediatament. Vagi a Europa o no vagi a Europa? Passa el que passi com vagin les coses, la gent hem de pagar ja la despesa, perquè això és el que està a l'entorn. Una altra qüestió és el procediment que hi ha en la Fiscalia de Castelló, que veurem a veure com acaba el tema i per on va, que és sobre un tema molt concret, que és sobre el DORO o la capacitat o la imprevisió de l'empresa per haver fet tots els estudis previs sobre la zona geològica. Això dura una vida determinada. Però qui té de veritat la capacitat d'entablar grans juris davant dels tribunals internacionals o davant són els estats, són les corporacions. És a dir, el ciutadà de peu o les forces polítiques de peu estem indemnes davant l'enormitat d'un procediment per anar contra una empresa que ha fet allà, no sé, coses així. O sigui, que són uns equips d'advocats per a fer anar endavant en això que els té aquí els tres. O tens un govern darrere, el govern de la Generalitat podria plantejar-s'ho. Ni siquiera una junta, és a dir, un govern de la Generalitat que hi ha un servei jurídic darrere, doncs pot plantejar-se aquestes coses. Jo vull aprofitar perquè esteu comentant una preocupació que si aquestes coses es poden revertir d'alguna forma en un curt termini. Òbviament, la nostra intenció política és revertir en el possible tot el dany que està provocant les polítiques que estem patint. Però això és un... O sigui, no ens oblidem, això és una pràctica institucionalitzada. El tema del magatzem de gas, el Castor, va afegit a una política d'energia especuladora, va añadir en el fracking, en la prospecció petrolífera, que és una forma d'entendre recursos
per il beneficio in particolare di una empresa e di un speculatore. Ovviamente ciò si può revertire, o sea, ovviamente si può revertire il fracking, si può fare politiche nel quale non si possibilita il fracking, è possibile no possibilitar més castors. És possible que no n'hi hagi més prospeccions petrolíferes. Això és la nostra labor legislativa, però també el fet de fer altres polítiques, a vegades ho ha apuntat. O sigui, així la qüestió és que s'està afavorint els interessos dels més rics sobre els interessos generals. Justament cada vegada els més rics de l'Estat són més rics i els més pobres són més pobres. L'altre dia, per exemple, estàvem en un debat en els Corts sobre l'electricitat que paguen els agricultors. ¿Vale? O sea, nosaltres tenim mesures concretes i legislatives de baixar l'IVA de la factura elèctrica, perquè, clar, l'agricultor té que fer davant front a una factura desmesurada en uns contractes leonins en les elèctriques. N'hi ha mesures polítiques, claro, però per tenir aquestes mesures polítiques la qüestió és tenir l'opció de poder governar en una majoria en les institucions, i això es passa per unes eleccions i que els ciutadans i ciutadanes donen cobertura a aquesta majoria. Una cosa, a ver, primero te voy a decir una cosa, que los proyectos que se hagan para favorecer a empresas en base a que se beneficie a este país en materia de energía es la mayor tontería que he visto en mi vida. He sido de los centros de Iberdrola. Sé lo que gana Iberdrola. Sé la capacidad de energía que hay en este país que podemos exportar a Europa. ¿Y sabes qué han hecho? Que cuando todo el mundo dice, en todo el mundo se está hablando del cambio climático, que tenemos la energía solar y la energía eólica, se castigan las primas de las energías eólicas y se potencia el gas y la nuclear. No, aquí dejemos con estas tonterías. Aquí los políticos tienen que poner las cosas claras, porque no puede haber un proyecto que perjudique ni al pueblo ni a una región. Y este proyecto perjudica al pueblo y a una región. Y lo que no puedo entender luego como político, se lo pregunto, si la Constitución tuvo que ser representada por todo un pueblo, ¿por qué un partido político, aunque sea mayoritario, puede cambiar una ley de la Constitución sin consultarlo al pueblo? ¿Por qué? Porque lo habéis permitido, perdona, habéis permitido, quiere decir, el Congreso lo ha permitido, seguro que vosotros no lo hubieses hecho, pero se ha permitido que porque la mayoría no representa la totalidad de los españoles. La mayoría es una representación, pero no una potestad para hablar por encima de ningún ciudadano. Y no puedo entender por qué no se puede revocar. Lo mismo que han cambiado, que tú has dicho que han cambiado los otros artículos, efectivamente, porque se tiene que cambiar, y sin embargo este, por ejemplo, de no potenciar las energías, cuando en este país somos el número uno del mundo en materia eólica y solar, ¿por qué? ¿Cuánto estamos pagando de más? Y yo no sé lo que se paga de más, porque justamente estamos en la mayor empresa de este país. Pero quiero decirte que espabilaros para el año que viene, para cuando empiecen las elecciones, porque tendréis que modificar muchas cosas. Tendréis que modificar la Constitución en 40 artículos. Lo primero que tendremos que hacer es una ley de derogación de leyes. Y derogar unas cuantas leyes de las que ha hecho el Partido Popular. Queda derogada la LOMCE, la ley Wert. Queda derogada, en caso de que entre en vigor, la ley de seguridad ciudadana. Queda derogada, y así unas cuantas leyes que ha aprobado el gobierno del Partido Popular. Compañero, la reforma laboral, que fue la primera que aprobó este gobierno. Dos cosas. Lo que digo de los legisladores, se os comenzaría a pagar ya. Sí. Si no tengo antes, es a 30 años. A 30 años. Vamos, con 600 euros per família. Quan arribarà, quan arribarà a on tinc que arribar este curs, probablement, a la millora que l'han pagat, el deute, ja han passat els 30 anys. El càlcul que ha fet la Organització de Consumidors i Usuaris, la OCU, és que dels 1.350 milions d'euros que se presten ara en 30 anys,
el 4,27% que s'ha venut se converteixen en 4.731 milions d'euros. És com quan fas una hipoteca. Tu te fas una hipoteca de 100.000 euros i quan acabes has pagat 225.000 euros, 300.000 euros. És una barbaritat. Com ho allarguen a 30 anys, el que fan és això, que tracten de que no puja molt, però encara i tot farà, serà un consum important per a les famílies, i ho he dit abans, i un consum molt important per a les empreses. Les empreses que tenen un alt consum de gas, com tota la rajola d'onda i tal, els pujarà la factura de gas a un preu, jo no sé si prohibitiu. I de vegades, quan hi ha empreses multinacionals, transnacionals, que es donen el mateix produir en un país que produir en un altre, per coses com aquesta, el preu del gas o el preu de l'energia, t'acaben canviant la producció d'un país a un altre. Però en Espanya se dona un efecte més pervers encara. I és que malgrat tindre una de les energies més cares, tu ho has dit abans, de l'electricitat o del gas, més cares de tota Europa, la pressió no se dirigeix contra les empreses de producció elèctrica o de producció de gas perquè baixen els seus preus, sinó tot el contrari, se dirigeixen contra els treballadors. Entonces se diu que és que hem de baixar els salaris perquè la càrrega laboral, no podem competir en els mercats internacionals i tal, i es fan reformes laborals i se fa que tinguem una disminució continuada dels salaris. I aquesta disminució continuada dels salaris no es tradueix en una disminució del preu dels productes, sinó que sempre es tradueix en un increment del benefici dels empresaris. Sempre s'ha traduït. I de fet, la reforma laboral que va fer el govern del Partit Popular, només entrar en el govern, que va produir un efecte importantíssim en la rebaixa dels salaris d'aquest país, no s'ha traduït en que puguem ser més competitius en les exportacions, perquè no s'han avarat els productes que produïm, sinó que s'ha incrementat la part de la riquesa nacional, la part de la riquesa nacional que està en mans dels grans i dels rics d'aquest país. L'efecte és pervers total. Però com bé tu has dit, la hipoteca, quan fem una hipoteca, aquesta hipoteca té unes clàusules. Aquí no va n'hi haure cap clàusula. No va n'hi haure l'il·luminat de turno que va dir, no, ja que t'he dissat tant, jo sí, la meva hipoteca no la pago, aquí, clar, d'allà. En seguida, a este senyor, a Florentino Pérez, i estava demanant en aquell entonces que era el PSOE, i el PP ara no se li va ocurrir ficar una clàusula. És tan fàcil com ficar una clàusula. Senyor, si aquí va ser algo, vostès, jo monto negoci, si el negoci no me va bé, me la mitjo jo. Ell no, ell avui el negoci segur, però res va ser el negoci, vamos. Però a determinats nivells, quan ja construïssis aeroports, autopistes, plataformes, tens darrere l'Estat que te deixa endavant encara que sigui ruïnós el negoci. Vivim en un sistema que s'aixina i mentre la gent continua votant a partits que defensen les polítiques, els governs continuaran fent el mateix. I de fet jo crec que la gent no li preocupa molt perquè el que li deu guany aquí, quan som deu, a la gent no li preocupa molt, per ells que tindré que pagar, per ells que no, vamos. I l'únic que ha obert una mica d'algú ha sigut l'alcalde de Vinaròs i l'han tancat. Són qüestions complicades d'explicar, molt difícils d'explicar, i és molt més fàcil, potser, distraure's en una altra cosa que... Ja, però si ens ho vivim imaginant, doncs... Però bueno, no perdem l'esperança, nosaltres estem així, el fet de l'esforç d'estar així, explicar-les coses pensant que si vosaltres teniu informació, podeu transmetre a una altra gent i de la forma que siga anar canviant les consciències de la gent perquè no hi ha una altra manera de treballar. Demà ho veuràs en un Barça Madrid, demà tot molt bé. Si hi ha un Barça Madrid estarà Florentino en la tribuna i estarà allà el ministre de Sura i li diré, Soria, molt bé, això que heu de l'acord este que hem fet, molt bé, molt bé. Sí, sí. Ja se voleu. Vols fer alguna cosa més? Sí, volia fer una pregunta, perquè jo és que si callo, hoy no duermo. Si no lo pregunto, reviento. ¿Existen indicios que Partido Socialista y Partido Popular y la tajada de este proyecto no solo a nivel nacional, sino también a nivel municipal? La página todavía ya tiene bastante. A nivel municipal no tengo ni idea. A nivel nacional... No, pero no hay cosa. Del socialista no sé, pero la contabilidad B del Partido Popular és pública i notòria, els quadres varien així com ha funcionat i com les grans empreses d'aquest país, quan contractaven determinats qüestions de l'Estat, li pagaven al Partit Popular directament diners. Tothom sap com ha funcionat el PP i que ha guanyat les eleccions i emissors diners. Així al País Valencià ha sigut un escàndol, com en les campanyes electorals les despeses es pagaven directament per terceres empreses en una maniobra absolutament il·legal que està en mans dels tribunals. Això és públic i conegut, que el Partit Popular s'ha financiat il·legalment, que ha tingut una caixa bé, té el seu extresorer en la presó... Bé, això és que és conegut.
les avinenteses entre les grans empreses, no sé en este cas, però entre les grans empreses que contracten les grans obres en l'Estat i el partit que ha governat, ara mateix el Partit Popular, és claríssim. Palmària, està en els mitjans de comunicació. Jo no volia dir que l'Ajuntament de Vinaròs sigui via tajada, però com sempre pot existir la sospita perquè per fer un projecte així per Vinaròs suposo que tenen que signar. No, quan són projectes així de grans, el govern fa una declaració d'interès general i, per tant, les prerrogatives dels ajuntaments per a donar llicències i per a presentes coses queden molt reduïdes. No, que, no vol dir que no tenen cap capacitat de donar llicències, sinó que donen llicències menors per a determinades coses, si fa un motoret i tal, però els grans projectes reben les qualificacions i els permisos de l'Estat, per això es fa una declaració d'interès general. Quin marge d'actuació tenia l'Ajuntament de Vinaròs? L'Ajuntament de Vinaròs tenia un marge, sobretot, de recolzar els seus veïns, de fer el que van fer a la millor altres ajuntaments que estaven a l'altra vora del riu i que van fer costat als seus veïns, a les seues plataformes que estaven en contra del tema i que havien plantejat una posició més frontal, una cosa que s'ha demostrat al cap i a la fi perjudicial per al poble. Però el projecte se va implantar igualment. Sí, el projecte se va implantar igualment perquè malgrat tot, el govern d'aquell moment va tirar endavant. Sí, el que passa és que ara el Partit Popular té una forma d'actuar bàsicament en tres eixos. I també el Partit Socialista, en el cas ha usat també la proximitat en quant a mentir als ciutadans més propers. Això dona caixa, un rèdit en les eleccions. Precisament el que hem d'intentar de destapar són aquestes polítiques en les quals diuen una cosa en la proximitat i fan una altra quan més lluny estan. A Europa acabem de veure exactament com tant el Partit Popular i el Partit Socialista el dia després de les eleccions europees se posaven d'acord. Per tant, és la gran estafa que ens estan fent a tots els ciutadans. Se presenten, fan un teatrillo de unes eleccions, però el dia següent immediatament se posen d'acord o fan el paripé en alguns casos, com ara en Canyete per el Partit Socialista, perquè vol canviar una miqueta la seva imatge que ja està massa desacreditat, però realment a l'hora de les votacions i de les grans decisions van de la mà i això és el que hauria de el ciutadà ser, no només els ciutadans a nivell europeu, sinó també des dels pobles, de dir, no, me conte vostè batallitas, perquè després ahir li vaig veure que estava votant exactament el mateix que el Partit Popular. L'Ajuntament de Vinaròs no crec que vos tingueu en compte res, perquè tots ho han vist, els que estem així normalment tots ho han vist. L'Ajuntament de Vinaròs, igual el Partit Socialista com el PSOE, han donat la cara quan el poble ha eixit al carrer. Ha donat la cara quan han hagut ja 300 i pico o més de terremotos. Entonces van donar la cara i s'han pronunciat. I clar, el que no podien fer és pronunciar-se en contra, perquè no anaven a tirar terra a la seva taula. Però sí que s'ha fet aquest projecte i no han consultat a ningú. La ciutadania de Vinaròs, igual que les demés, no estan així perquè de cada quatre anys vagin i fiquen la seva papeleta i després durant els altres quatre anys que se facin projectes com el Castor i altres que se n'han fet així, que ara estan en la palestra i estan en la premsa totes les setmanes, que no consulten a la ciutadania. Això no és la manera, les conseqüències, les paga el poble, que se compten el poble. No entre 17 persones que són a Hidalgo, que se'l comencen a treure els draps bruts, però la mona hi està, que es paguem les conseqüències, som nosaltres esperant que això pare ahí. I si no pare ahí, doncs ja veurem què és el que passa. Però nosaltres som els perjudicats, com sempre som, perquè n'hi ha ahir unes persones, uns perquè manen i altres perquè estan en l'oposició, però no s'aclareixen de cap manera. A més, crec que totes les setmanes podem agarrar el dia a dia, els dies, i ho podem veure. Els que som de Vinaròs, això ho tenim superclar. I també vull dir que en Vinaròs, Esquerra Unida sap que és difícil alçar les persones al seu assentó quan hi ha problemes. I més ara el tema del Castor, quan n'hi ha terratrèmols, doncs la cosa s'ha quedat tranquil·la. Sabem que és difícil, però
Esquerra Unida estarà ahí denunciant i informant de tots els temes que creguem que ho han de fer. Perquè és que és així, és que si no fora així, nosaltres ho deixaríem més fàcil per a ells, però nosaltres no ho deixarem fàcil. Seguirem al pie del cañón. És veritat el que ha dit el company Carlos, que s'han repartit en Vinaròs en dos dies més de 1.500 criptis i s'han ficat cartells i tal. I vull assignar a la gent que n'hi ha en un tema com el Castor, que ha portat tot el que ha portat. Nosaltres som conscients d'això i com som conscients estem així. I si no venen a escoltar-nos, en tal que vingui a la premsa i ho puguem publicar i ho puguem difundir cap al poble, ho seguirem fent. Ha dit també el company Ricardo antes que si s'haguera canviat o se canviara el govern, moltes coses aquestes no haurien passat i si se canviara a les pròximes eleccions passarien. Des d'Esquerra Unida ja ho han fet públic la setmana passada i està el tornarem a fer públic, farem tot el possible perquè en Vinaròs se canvie i se govern. Que en Vinaròs n'hi hagi un govern municipal que compte en els ciutadans, que som els que en veritat vivim ahir. Perquè és vergonyós, torno a repetir, que 10 persones facin el tinglau entre ells i després les altres 30 que quedem així mineros paguem el pató. Rafa, espera un moment perquè no ens fem. Jo m'he alegrat molt també de que has dit que les eleccions seran ahir i canviaran, i té que canviar. Però no hem de parar de treballar, després han de vindre els partits estos que veuen la necessitat que té la societat, sobretot la classe treballadora, la classe més necessitada, perquè a retalls ja no ens queda res, però ens deixaran ahir una hipoteca molt insostenible, ara, després encara més. O sigui que se tindrà que tindre molt d'arte per veure quines solucions troben, perquè ells no les tenen, només és passar-ho a mans privades, a les grans empreses. Avui, Espanya, devem una fortuna que és impagable, però busquen els diners qui els ha espoliat, qui els ha robat, no els busquen. Com són dels d'ells, no els busquen. Aquestes grans...